Són molts els que, d'una manera o una altra, han empès a fer el camí de Sant Jaume, ja sigui començant a les nostres contrades o anant a altres llocs més propers per fer-lo. Per això, doncs, avui parlem aquí en el president de l'Associació d'Amics de Sant Jaume, aquí a Girona, que és el senyor Jaume Oller. Benvingut, Jaume, a aquest nostre espai de Camí de Vida. La primera cosa que hem de preguntar-te és què és l'Associació d'Amics del Camí de Sant Jaume i quina és una mica la seva finalitat aquí? Bona tarda, mossèn. Pues l'Associació d'Amics del Camí de Sant Jaume, com el seu nom indica, és precisament donar-li un suport als peregrins que volen anar a Sant Jaume, Santiago de Compostela, i que són de les nostres contrades o atravessen les nostres contrades. Això és, diguéssim, el que és la faceta primordial i primària de l'Associació d'Amics del Camí de Sant Jaume. També l'Associació del Camí de Sant Jaume no solament fa això, sinó que, com ser amics del camí, ens hem preocupat des de la fundació, que va ser l'any 2005, degut a la nostra inquietud peregrina, i que sí que veiem que quan anàvem a Santiago ens trobàvem peregrins de les contrades de Girona que no sabien ni tenien ni idea del que era el camí i clar, totes les ciutats, totes les capitals tenien una associació d'Amics del Camí de Sant Jaume per donar-los suport. I per això vàrem crear nosaltres l'associació. I per donar a conèixer el que és el nostre Camí de Sant Jaume. Perquè nosaltres tenim la sort de tenir un Camí de Sant Jaume. I quin és aquest Camí de Sant Jaume aquí a les nostres comarques? Aquí el Camí de Sant Jaume, el Camí de Sant Jaume a les nostres contrades té una història mil·lenària, no és de 4 dies, sinó que té una història mil·lenària. Hem de pensar que en el coll de Panissars, el mossèn de la Jonquera, que ara ja està jubilat, el mossèn Vives, ell va fer unes trobades conjuntament amb uns arqueòlegs de Perpinyà i del Pertús, van fer unes trobades molt importants a lo que era el santuari de Santa Maria de Panissars, en el coll de Panissars, tan cèlebre per la batalla de Panissars, que els catalans van conquerir alguna cosa. Llavors, allà en aquell santuari es van descobrir unes restes de peregrins extramurs que tornaven de Santiago de Compostela. Clar, com sabien que eren peregrins? Perquè portaven la curculla a sobre. A l'època... El signe distintiu del peregrinatge a Santiago, no? Efectivament. Perquè hem de pensar que la curculla ara és com un fetitxe. En aquella època era una cosa més com la Compostela, era una cosa de més consistència. Hi ha alguns miracles, efectes a lo que és la curculla del peregrí, etc. Els hi servia com a font d'aliment, els hi servia també com cullera, o sigui, els hi servia com distintiu. Era molt important. I solament es portava quan es tornava de Santiago. O sigui que a l'anada no es portava. A l'anada no es portava. Com diguéssim, ets arribat allà, per tant te'l donem, no? Efectivament. Com el certificat que ara donen. Així com ara donen el certificat, doncs en aquella època el que distinguia el peregrí era la curculla, que la portaven de Santiago de Compostela. I aquestes trobades, a part, es van trobar unes creus, i això ens va donar peu a que nosaltres poguéssim concretar amb la catedral de Santiago, amb l'oficina del peregrí de Santiago, de poder marcar tot aquest camí fins a el que ens pertany a nosaltres, que és a Montserrat. Perquè de Montserrat ja feia temps que estava marcat, de Montserrat, perquè de Montserrat sí que té una tradició més moderna, però té una tradició peregrina, perquè clar, l'abat de Santa Cecília va anar a Santiago de peregrinació i totes aquestes, i a més té el sentiment nostre català de Montserrat, de donar a conèixer. Hi ha un albergue de peregrins també a Montserrat, i llavors nosaltres arribem fins a Montserrat. I vàrem marcar des de Coll de Panissars, perquè és la via Augusta, és l'inici de la via Augusta, final de la via Domícia i començament de la via Augusta, a Coll de Panissars. Era molt important per nosaltres i es va marcar tot des d'allà. I després també es va marcar des de Sant Pere de Rodes, venint que possiblement els peregrins podien entrar per al Coll de Banyuls. Era un coll més dur. El Coll de Panissars hem de pensar que és el coll més baix de tots els Pirineus, per això uns 500 metres, però és l'entrada més fàcil, perquè, clar, Roncesvalles, que té tota aquesta prestància com peregrinatge, té quasi 1.000 metres. De Sant-Jean-Pied-le-Port
fins a Roncesvalles és una pujada bastant dura. I aquesta és molt fàcil. És molt fàcil de fer. Des d'allà n'hi ha 800 quilòmetres i des d'aquí tenim 1.000 i pico. I una altra pregunta que hem de fer és, doncs, què cal fer un que vulgui avui, jo mateix, doncs, que vulgui fer una peregrinatge a Santiago, vull fer el camí de Santiago, què haig de fer? Quins són els requisits que hauria de tenir present? Avui dia els peregrins ho tenen molt fàcil, perquè estem nosaltres que els hi donem tot tipus de suport. I on esteu? O sigui, nosaltres Primera estem, cosa, on esteu? Exacte. Nosaltres estem tots els dimarts i divendres, estem al carrer de la Rulla 22, a l'Hotel d'Entitats, tenim allà un despatx i allà atenem els peregrins de 19 a 21 hores del dimarts i del divendres. Allà li proporcionem la credencial del peregrí, que també la poden obtenir aquí al Bisbat. El que passa que aquí al Bisbat, doncs clar, aquí només li donen la credencial i ja està, i allà nosaltres li expliquem dintre de lo que és la nostra experiència. Sempre tenim un equip allà de peregrins voluntaris que els hi expliquen les seves experiències i li diuen tot el que han de portar, com ho han de fer, de quina manera es fa el camí, quin transport han de portar, perquè clar, avui dia es fa tant a bicicleta com a peu, també a cavall alguns, però també els expliquem que per obtenir la Compostela s'han de fer els últims 100 quilòmetres. Com a mínim. Se poden fer més, no? Se poden fer, pots fer 2.000, però si no fas els últims 100 és que no s'ha fet la peregrinació, no s'ha complert la promesa, diguéssim, no? I en bicicleta són 200, o sigui que seria, per posar un exemple del camí francès, seria Sàrria, als 100 quilòmetres, encara que són una mica més, serien els 100 quilòmetres, i Pontferrada, que són 202 o una cosa d'aquestes. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut avui aquí a explicar-nos una mica l'associació i sobretot per donar-nos ànims també per participar-hi i a fer el Camí de Santiago, perquè suposo que són encara molts els que no l'han fet o no l'han fet en les seves terres i a participar aquí. La veritat és que és una cosa que enganxa molt, perquè la gent quan torna del camí aquesta experiència la viu molt i, bueno, a mi tenen l'exemple, no? Jo vaig fer el camí fa molts anys i estic, el meu temps el dedico per ajudar els peregrins. També hem de dir que tenim una pàgina web que és camigironasantiago.com, que allà tenim totes les informacions i tenim totes les rutes, sobretot la nostra, la catalana, la via catalana, en format ja que es pot format per poder entrar amb els mòbils, que avui dia estan, i que cada any també fem una peregrinació. Nosaltres, el que és l'associació, fa una peregrinació a Santiago de Compostela, que ho fem la primera setmana del mes de juny, del 8 al 16 de juny, i fem aquest any toca el camí anglès. Hem fet el camí francès, hem fet el camí portuguès, hem fet el camí de la Plata i aquest any toca el camí anglès, del 8 al 16. Hi ha gent que comença el camí de Santiago també des d'aquí, de Panissars i per aquí? Sí, estem tenint, últimament, precisament aquesta tarda, m'ha trucat el president de l'associació de Perpinyà, perquè clar, els peregrins que passin per aquí són els que venen de fora, de França o d'Inglaterra o d'allà on sigui, i tenen la sort de que poden entrar per... El que passa que la via aquesta no és tan coneguda i quan arriben a Arles, en comptes de continuar fins a Perpinyà, que seria el més fàcil, doncs se'n van en direcció cap a Narbona, cap a Sant Jean-Pied-le-Port i Roncesvalles. Per què? Perquè encara no tenim una bona senyalització, sí, però informació encara no hi ha, i ell està fent un llibre, que segurament el traduirem en català i el traduirem a diversos idiomes, de la via aquesta d'Arles fins a Girona. Perquè l'important és aquesta comunicació, suposo, també entre França i aquí. Donar a conèixer, perquè clar, el que es coneix és el camí francès, és el que es coneix, i el reste de camins, la via de la Plata encara sona una mica... L'anglès una mica més, però... L'anglès una mica més, però realment el que... I nosaltres estem decidits a que el nostre... Hem anat a diversos congressos, el 2011 es va fer el congrés aquí, que va ser presidit pel senyor bisbe, i va venir totes les autoritats, i varen venir gent inclús va venir un autocar de 60-70 persones de Saragossa, o sigui, varen venir de França, van venir d'Itàlia, va ser el congrés internacional de l'Associació del Camí de Sant Jaume, de l'Ebre i de la Mediterrània. Doncs bé, moltes gràcies, Jaume, per haver compartit aquesta estona aquí entre nosaltres. I a vosaltres, si Déu plau, ens tornem a trobar la setmana vinent aquí en el nostre programa de Camí de Vida.